L'Iversol Club Bàsquet Tarragona només va poder competir mitja part a la pista del Club Bàsquet Prat en un duel de dues cares. Els tarragonins van portar la iniciativa durant gairebé tota la primera meitat. Al primer període, el conjunt de Borja Comenge va arribar a tenir avantatges de fins a 10 punts. El CBT, però, no va aprofitar les opcions que va tenir per trencar el partit. Llavors, l'experiència i la qualitat del Prat es va acabar imposant i al descans, els locals ja havien capgirat el marcador amb el 43-40. Jugadors de categoria superior, com Pau Carreño, que va acabar amb 23 punts, Iñaki Ordóñez o José Nogués, van marcar el ritme durant tota la segona meitat. Sense David Fernández lesionat i amb jugadors tocats, el CBT ja no va poder reaccionar. Les diferències del marcador van anar creixent fins al 91-77 final. Els segons 20 minuts han sigut clarament locals. Nosaltres hem intentat, però l'encert dels primers minuts del tercer quart, que ens han ficat 3-4 triples, si no recordo malament, en pràcticament 4 minuts ens ha penalitzat molt. Hem intentat trobar respostes, però no hem pogut, perquè jo crec que el Prat ha gestionat molt bé l'avantatge. Tot i les dues derrotes consecutives de l'inici de temporada, al Serrallo encara no hi ha nervis. El tècnic creu amb la feina del dia a dia i està convençut que els resultats arribaran. Bé, nosaltres a nivell de resultats evidentment no, perquè hem perdut els dos partits, però a nivell de generar hàbits de treball, d'intentar que es coneixin els jugadors i generar dinàmiques entre ells, estem satisfets. L'equip va millorant, té ganes de treballar cada dia i amb la sensació de que tard o d'hora estarem una mica més preparats per arribar cap de setmana amb més prestacions per ser més competitius. Positiu també el retorn de Bowen Guidiol. L'Ale va anotar 7 punts en els 17 minuts que va jugar. Els millors del CBT, Usman Endur, amb 15 punts, i Álvaro Fernández, amb 13 i 4 assistències.